el protagonista d'aquesta novel·la, el destí l'agafa al pujar a un tren. Allí coneix a un personatge, el company de viatge, exactament, que una mica mefistofèlic, que té un paper molt important en el canvi de la seva vida. La meva dona, el nen, la mare de la Glòria, tots. Amb els 600, fet una volta de campana, es van cremar. Tots cremats. Tu ara ets un home lliure. Sí o no? Sí, esclar. Una desgràcia. Deixa anar les desgràcies. Ets lliure